Hola, estudiosos del cubisme. A principis del segle XX, la cultura del territori rus es trobava en un estat de febril efervescència. Es van adoptar estils moderns com el simbolisme o l'impressionisme i també van revisitar estils històrics a través del neoprimitivisme, neogòtic o neoromanticisme. Així, una sèrie d'artistes van crear un pont entre la figuració acadèmica i les arts visuals modernes, incloent importants canvis en la tècnica pictòrica. Després van penetrar a Rússia el cubisme, l'expressionisme i el futurisme, que es van combinar amb elements nacionalistes per donar lloc a una nova estètica cap al 1910, a la que s'anomena avantguarda russa. En aquest moment, és la pintura russa la que contribueix de manera transcendental a l'art occidental a través d'experiències com el constructivisme, el suprematisme o el raionisme, a més de contribuir significativament al naixement i teorització de la pintura abstracta amb Kandinsky. En relació amb el cubisme, dos artistes són els referents bàsics, Sonia Delaunay i Jacques Lipchitz. Sonia Delaunay va ser una artista que creia fermament en que l'art tenia el poder de canviar la societat. Dissenyadora d'interiors, dissenyadora de moda i pintora, es va diferenciar del seu marit, Robert Delaunay, en l'ús del color i amb el seu imaginari més lligat a l'expressionisme alemany. Descendent d'una família ucraïnesa molt modesta, quan els seus pares van morir es va traslladar a Sant Petersburg amb el seu oncle matern, Henry Terk, qui, advocat de professió i partícip de la febre cultural que s'havia apoderat de les noves elites econòmiques russes, ell posseïa una gran col·lecció de pintures de l'escola de Barbizon, va enviar a la jove Sara, és el seu nom de pila, a visitar el Louvre o els Uffizi i a estudiar pintura a Karlsruhe amb 19 anys. La tradició i el que és popular es poden veure a les seves obres al mateix temps que va buscar un estil propi durant les avantguardes. La seva especificació va ser donar curs al simultaneïsme, una teoria que juga amb els colors per crear moviment i dinamisme. Robert Delaunay va ser qui va encunyar el terme de simultaneïsme per definir la pintura en què s'empra el color com a mitjà de crear espai i formes en un quadre. Pren el nom de Michel-Eugène Chevreul, el llibre del qual, de la loi du contrat simultané de couleurs et de l'assortiment des objets colorés, va influir notablement en les teories del color de Seurat i dels neoimpressionistes. El 1913, els artistes pertanyents al futurisme proclamen en un article aparegut a Der Sturm i a La Cerva ser ells els primers a introduir en les seves obres la idea de simultaneïtat. La seva pintura es proposa, en efecte, expressar una sensació dinàmica a través de la descomposició del moviment. Guillaume Apollinaire serà l'encarregat de l'adaptació i generalització del terme, utilitzant-lo per a designar un principi artístic, segons el qual elements sense relació es juxtaposen d'una manera arbitrària, de manera que les parts d'una composició actuïn entre elles per mitjà del conflicte i el contrast més que per la lògica. El concepte simultaneïtat és una de les idees més discutides en literatura, música i arts plàstiques durant els anys que precedeixen a la Primera Guerra Mundial. Sonia Delaunay és una de les primeres artistes que va treballar en la decoració i el disseny des del mateix punt de vista que la pintura, gairebé al mateix temps que van sorgir el constructivisme soviètic, la Bauhaus o Der Stil. Tot i que un pintor com Gustav Klimt dissenyés les encara inexistents teles Art Nouveau per poder després pintar-les, o que el moviment britànic Arts and Craft hagués lluitat per les arts aplicades, la veritat és que a la segona dècada del segle XX, qualsevol cosa que no fos pintura o escultura es considerava un art menor. El 1906, Sonia ja residia a París i va poder veure l'exposició pòstuma de Gauguin d'aquest mateix any, la influència del qual és perceptible en el quadre Philomène, així com la dels fauvistes. Amb una assignació econòmica de la seva família i la seva àmplia formació, es va integrar ràpidament en l'escena artística parisenca.
En parlar d'avantguardes, se solen citar el cubisme, l'expressionisme o l'abstracció, però existien moltes investigacions paral·leles que llavors formaven part de la recerca de nous plantejaments cromàtics i espacials de noves realitats. Així, el raionisme, l'orfisme, el vorticisme, el cubofuturisme o, en el cas de Delaunay, el simultaneïsme. El simultaneïsme té arrels molt evidents en el cubisme i el fobisme, aplicant forts contrastos de colors bàsics, cosa que no passava en el cubisme analític. Cap al 1912, la parella es va orientar cap a l'abstracció i va defensar els fonaments d'un nou art que negava els mitjans tradicionals i reposava sobre el poder del color, el que va portar a Robert Delaunay a desenvolupar la teoria del simultaneïsme, un neologisme estret, com hem dit, del tractat sobre el contrast simultani dels colors d'Eugène Chauvel, que estableix que les tensions i les vibracions òptiques que genera la relació entre colors complementaris suggereixen el moviment segons el model rítmic de la dansa i la música. Els Delaunay associaven el simultaneïsme a la vida moderna i al desenvolupament urbà i volien portar-lo a tots els àmbits possibles. El seu primer vestit simultani, creat el 1913 per ballar el tango al Bal Bullier, era una original peça definida per Apollinaire com una pintura vivent o una escultura de formes vivents. Des de llavors, Sonia dissenyava els seus vestits a través de la unió de petits trossos de diverses teles de formes i textures diferents. Combinava els seus colors simultanis amb estampats, luxoses teles amb teixits més bas, escurçava les faldilles i les mànegues i alleugeria les formes i aconseguia així una imatge totalment moderna. Fidel al seu concepte artístic, l'objectiu d'aquesta nova iniciativa de Sonia Delaunay era transformar la banalitat quotidiana i els objectes que l'acompanyen en un entorn més artístic i elevat. Per aconseguir aquest objectiu, tots els objectes que envoltaven l'ésser humà havien de canviar per aconseguir elevar i ennoblir els instints del gust popular cap a ideals més humans. El seu èxit es va deure, sens dubte, al gust de la burgesia i la noblesa local per tot allò que venia de París. La capital francesa era model en moda i decoració, i en un moment en què el país veí es trobava en guerra i la frontera estava pràcticament tancada, la set de novetats procedents de l'exterior va fer que molts ulls es fixessin en ella. Potser el més interessant dels Delaunay fou el seu estar a cavall entre l'abstracció i la figuració, una cosa que es pot veure en els quadres sobre ball flamenc que Sonia va pintar durant una llarga estada al nord de Portugal. Quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, els Delaunay i el seu fill van romandre a la península, on van passar un temps a Portugal, tornant a Madrid el 1916. Sonia, més que Robert, estava fascinada amb els tablaos d'on estava sorgint el flamenc com coneixem avui. Però amb la Revolució Russa del 1917, Sonia va deixar de rebre l'assignació de la família i va haver de pensar com guanyar-se la vida. Una tarda d'octubre del 1917, mentre passejava per les Rambles de Barcelona, es va assabentar dels moviments revolucionaris del seu país, la Revolució d'Octubre, la fi del Tsar i la fi de les nostres rendes. Caldrà prendre de nou contacte amb la societat i intentarem aplicar els nostres descobriments a l'art de la decoració i de la moda. Aquesta situació geopolítica va donar com a conseqüència una aproximació entre la pintura i les arts aplicades i el disseny des d'una postura individual que fins i tot antecedeix a les ja esmentades com Bauhaus, d'estil o el constructivisme, més organitzades i de major elaboració teòrica. Tenia dos punts com a punt de partida: uns primers vestits simultanis realitzats a París l'any anterior per sortir de nit i la seva relació amb les primeres incursions d'artistes en gèneres com el teatre o la dansa, que també experimentaven una revolució estètica. A finals d'any, a Madrid, Sonia va començar a dissenyar el vestuari per als ballets russos de Diaghilev, refugiats també a la capital d'Espanya, i a treballar per a la indústria de la moda. Va ser a Madrid el 1917 on els seus experiments per traslladar l'ideari del simultaneïsme a la vida quotidiana van donar el pas definitiu
a l'escena pública. A la capital espanyola, a Sònia, no només va començar les seves col·laboracions amb les arts escèniques, sinó que va inaugurar una botiga, Casa Sònia, precedent de la seva boutique Simultané, que va inaugurar el 1924 a la capital francesa, en la qual venia les seves creacions de moda i d'interiors. La seva activitat es va adreçar a les classes altes o als projectes semipúblics, com l'encàrrec de redissenyar el 1919 el petit casino, l'antic teatre Benavente, o la decoració de cases particulars. El 1921, el matrimoni decideix tornar a París, on s'havien assentat moviments com el dadaïsme o el surrealisme. No és estrany que els Delaunay intimessin amb Tristan Tzara. Al poc temps, tornaven a una intensa activitat, tant en la pintura com en el disseny. Després de la mort de Robert el 1941, Sònia seguiria treballant en tots els terrenys que havia iniciat a Madrid amb una persistència que amb prou feines va contemplar desviaments de la seva idea de simultaneïtat. Sònia Delaunay no va ser mai una dissenyadora en el sentit habitual del terme. Els seus dissenys mai van estar subjectes als capricis de les modes. La força dels seus colors els fan atemporals. Creadora versàtil, va ser sempre fidel a si mateixa. Sempre va viure el seu art i va viure per al seu art. Va ser una artista multidisciplinària interessada a plasmar el llenguatge avantguardista sobre els més variats suports, amb vius colors i tècniques diverses que recorden els seus orígens russos. Originalment, aquest quadre s'anomenava Trois femmes, forme, couleur, tres dones, formes, colors, però la mateixa pintora va canviar aquest títol pel de vestits simultanis. Ja a París, l'experiència a Espanya anima Sònia a vestir la dona de la ciutat amb els dissenys dels seus quadres, com si fossin tableau vivant, pintures vives, i poc després inaugura la boutique Simultané. En aquests anys col·labora amb grups dadaistes i surrealistes en la producció de projectes teatrals i cinematogràfics. El 1925 participa en èxit en una exposició d'arts decoratives i comença a treballar per a uns grans magatzems holandesos, Metz & Co, una relació comercial que mantindrà fins a la dècada del 1950. Com a resum dels seus plantejaments estètics, podem observar aquest tríptic. La seva composició comprèn una sèrie de formes abstractes que inclouen cercles, semicercles, quadrats, triangles i rectangles. La pintura es divideix lliurement en les tres seccions indicades en el seu títol, tríptic. D'aquestes, el centre està dominat per tres discs grans, mentre que els costats esquerre i dret estan ocupats amb semicercles, triangles i quadrats. Les tres seccions estan marcades àmpliament per una línia diagonal que va des de la cantonada inferior dreta fins a la part central superior i una línia vertical discontínua formada per la disposició de quadrats a la cantonada superior esquerra que continua fins a la vora inferior. S'ha utilitzat una paleta viva de vermells, blaus, negre, blanc, verd, gris i taronja. Aquesta paleta, combinada amb les diverses formes geomètriques i sovint fracturades, li dona a la pintura un aspecte viu. L'ull de l'espectador es veu contínuament centrat al centre de la imatge per les àrees més clares d'ocre groc, verd clar, taronja i blanc que delineen els discos centrals. Pinta la superfície dels seus llenços sense abans preparar un dibuix. La pintura a l'oli s'ha aplicat audaçment amb un pinzell i una paleta de colors en clars blocs de color. S'han incorporat diferents tècniques com esmicolar i raspar cap avall, i la imprimació blanca pot albirar-se en àrees com al voltant del semicercle vermell a la cantonada inferior dreta. La superfície és en gran part mat, especialment a les àrees negres, blaves i verdes, encara que els elements blancs i ocres tenen una aparença brillant. Un altre referent de l'escultura cubista va ser Chaim Jacob Lipchitz, més conegut com Jacques Lipchitz, fill d'un contractista jueu. Sota la influència del seu pare, va estudiar enginyeria, però poc després, recolzat per la seva mare,
es va traslladar a París el 1909 per estudiar a l'École des Beaux-Arts i l'Acadèmie Julian. El 1914-15, després de l'impacte produït pel cubisme sintètic, va començar a aprendre cos a París una nova concepció de l'escultura cubista de la mà de Jacques Lipchitz, un lituà establert a París, i del parisenc Henri Laurens. Tots dos artistes, l'obra dels quals estava influïda per la pintura de Gris, Picasso i Braque, van contribuir a donar amplitud a l'expressió cubista, encara que en un sentit menys experimental i més estrictament formal. Durant els primers anys de la seva carrera artística, Lipchitz va produir una sèrie de figures decoratives manieristes, d'estil Art Nouveau, abans d'adoptar la tècnica cubista a la fi del 1914. Va conèixer a Picasso a través de Diego Rivera i el 1915 va fer amistat amb Juan Gris. Amb l'exemple pictòric de Gris i Picasso i el model analític d'Umberto Boccioni, Lipchitz proposa una escultura anomenada cubisme orgànic, on el valor de construcció s'imposa al de dissecció. Es tracta de senzilles estructures abstractes convertides en masses frontals equilibrades per plans sobreposats amb suaus indicacions figuratives modulades per les ombres. Lipchitz segueix els passos de la tradició escultòrica del segle XIX pel que fa al procés de creació, en el qual l'esbós és fonamental en la seva pràctica habitual. Això el porta a conservar gran part de les peces realitzades en fang o guix, prèvies a la seva fosa en el material definitiu, normalment bronze. Aquest acròbata a cavall és un exemple de l'afició d'alguns artistes de l'època pel món del circ. Aquest any, Lipchitz visita Espanya i s'instal·la a Mallorca, estada que inspira l'escultura Mariner amb guitarra, considerada la seva primera realització plenament cubista. Aquest mariner naturalista i modelat en formes arrodonides esdevé estilitzat en virtut de la combinació de plans llisos, superfícies facetades i elements formals inarticulats. El 1915-16 va deixar de banda el naturalisme i els detalls descriptius per a realitzar obres semiabstractes compostes segons les línies cubistes sintètiques, figuratives i llegibles, formades predominantment per plans alts i rectangulars disposats en sentit vertical, però amb la finalitat d'evocar una massa en l'espai. El tema d'aquesta escultura és una dona, asseguda amb les cames creuades. El bloc alt és part del cap i s'hi va agregar, segons l'artista, per donar valor a la part posterior del cap. Va realitzar la seva primera exposició individual a la galeria L'Effort Moderne de Leon Rosenberg a París el 1920. Si a inicis dels anys 20 les seves composicions estaven reduïdes als elements estructurals, cap al 1925 van ser més dinàmiques, experimentant amb l'arabesc i les transparències. Anomenava escultures transparents a experiments amb formes abstractes i més tard va desenvolupar un estil més dinàmic que va aplicar a composicions animals i figures de bronze. Fugint de la França ocupada pels alemanys, es va exiliar als Estats Units, on el seu treball va adoptar caràcters monumentals executant obres pròximes al barroc i a l'expressionisme. Aquí aconsegueix reduir la figura humana a unes quantes formes diferents mentre manté un cert grau de naturalisme. Les formes simples que componen la guitarra estan integrades amb el cos de la figura, fusionant les dues com si fossin el mateix objecte. D'aquesta manera, Lipchitz transmet succintament la noció d'una interpretació en la qual el músic i l'instrument són d'igual importància. Les guitarres són elements freqüents en les pintures i escultures cubistes, potser es degui al fet que la guitarra es manté tan a prop del cos, integrat i animat per ell quan es toca. Aquesta necessària intimitat entre instrument musical i el músic va inspirar artistes com Lipchitz a col·lapsar l'espai entre la figura i l'objecte i unificar-los, que era un objectiu clau del moviment cubista. Per compondre aquest treball, Lipchitz va construir i projectar volums cap a fora des d'un nucli imaginat per aconseguir una ocupació expansiva i orientada cap a l'espai. Aquest ús creatiu de l'espai que envolta l'escultura
és una característica clau de l'obra escultòrica de Lipschitz. A mitjans de la dècada del 1920, Lipschitz s'havia allunyat de l'estil cubista que havia caracteritzat la seva obra durant dues dècades. Mentre continuava produint composicions simplificades semiabstractes, referint-se freqüentment a la forma humana, moltes de les característiques formals del cubisme van desaparèixer. Va parlar d'alliberar-se de la regla de ferro de la disciplina cubista sintàctica amb l'esperança de descobrir un nou mode creatiu. El que és massís de les escultures propi de l'ortodoxia cubista queda eliminat davant els denominats transparents, espai buig integrats en la pròpia composició. Aquest plantejament es materialitza en l'obra Meditació. Quan Lipschitz va modelar aquest treball el 1925, el seu èxit va ser tal que va poder encarregar una casa i un estudi en els suburbis de París a l'arquitecte Le Corbusier. Quan es va mudar del centre de la ciutat, va abandonar l'estil geomètric cubista que havia compartit amb Juan Gris i Picasso per una nova expressivitat lírica. En les seves memòries va recordar que aquesta figura representa un home cansat, desplomat en una cadira, amb el braç recolzat en el seu cap adormit, assentint. Per aconseguir aquest efecte, Lipschitz utilitza el caràcter obert de formes geomètriques per formar els braços de la figura que escombren el cos en forma de S. Tot i que la figura té una sensació de solidesa i massa, el seu nucli està perforat per un forat, creant una sensació d'equilibri per la pesadesa del material i l'estat d'ànim. La innovació de Lipschitz va ser utilitzar aquest espai negatiu com a part integral de la forma escultòrica. Tot i que aquesta escultura es produeix en un estil que recorda clarament les innovacions del cubisme i l'abstracció, també serveix com a referència visual de l'obra de Gus Gauding, El Pensador. Escena de Guerra Civil és una escultura directament relacionada amb el conflicte bèl·lic espanyol, en què empra un recurs utilitzat abans per Francisco de Goya, que consisteix a aïllar un fet, un moment dramàtic, com a símbol del dolor produït per un gran conflicte humà. En la composició es presenta la deshumanització de la víctima mitjançant una figura informe, a manera de ninot, atacada amb visible acarnissament per un personatge herculi.